La taxa d'atur registrada a les illes és la més baixa de totes les comunitats. El mes de juliol es va tancar amb 62.123 aturats, la qual cosa representa un descens interanual del 10,4%. Les illes sumen ja 21 mesos consecutius de descensos. A més, els afiliats a la Seguretat Social creixen per 15 més consecutiu. N'hi ha 16.442 més que el juliol del 2013 i s'aconsegueixen les 481.000 afiliacions, una xifra superior a l'obtinguda el 2009. El juliol passat es firmaren prop de 44.000 contractes nous a la nostra comunitat, més d'un 8% que ara fa un any, i augmenten els contractes indefinits en un 25% quan els temporals pugen en quasi un 7%. Pel que fa als sectors no vinculats al turisme, el de la construcció comença a poc a recuperar-se. Veiem que en el sector de la construcció s'incrementa l'ocupació, així com la licitació oficial, és a dir, hi ha més licitacions que l'any anterior. I també en aquest sector, en el sector de la construcció, pugen el que són les compravendes d'habitatges. Respecte, bé, fins a maig, que són les darreres dades que tenim, respecte al mateix període de l'any anterior. Pel que fa a l'indicador d'activitat del sector serveis, el mes de maig continua mostrant signes de vitalitat i creix un 3,8%. I l'índex de preus hotelers a les Balears mostra un resultat positiu al juny, amb els tres darrers mesos en positiu. I també valoren positivament que s'està produint un increment de la demanda interna que reflecteix que el consum de les illes s'està recuperant, el que generarà nous llocs de feina i afectarà positivament a l'economia de la nostra comunitat. Al juny, el grau d'ocupació turística fou de quasi el 80%, la qual cosa converteix les Balears en la comunitat autònoma líder a 10 punts de diferència amb les Illes Canàries.